Hi havia una vegada un país gris. Els seus habitants ignoraven que existís el color. Doncs el tirà que els governava havia decretat que la vida era gris. Havia amagat el sol sota immensos i foscos núvols que ho cobrien tot. Jo crec que l'aparició de comedians ens posa una miqueta en la línia del teatre internacional. Que jo li dic contaminació, perquè és una paraula exacta, perquè contamina amb il·lusió, amb alegria, amb el fer, el conjunt. Un jove saltimbanqui, vingut de no se sap on, va començar a proclamar els quatre vents. Hi havia tal necessitat de llibertat que, en el fons, comediants era com un clam a la llibertat, com un clam al color. Van començar a cohesionar-se com a grup, van començar a dir anirem junts a viure. Va començar a ser possible una filosofia, més que un teatre, una filosofia de vida. Existeix el Carnaval de Venècia, d'alguna forma, és perquè ha existit comedians. 40 anys de comedians, 40 més que ho diria, a tota la companyia. I la comèdia a nosaltres ens va. Volíem explicar històries i les hem explicat, ens n'han quedat moltes al tinter, però volíem viatjar i hem viatjat. I a més, jo diria que la vida amb comedians i la feina amb comedians, la paraula viatge i aventura, li escau molt bé.